Aquest dimecres els comuns del Penedès van organitzar una jornada on van tractar les bases i els punts més rellevants de l'avantprojecte del Pla Territorial del Penedès, el document que, en definitiva, ha d'acabar planificant la vegueria. Mitjançant aquest acte, a més de presentar als assistents l'avantprojecte, la formació també va donar a conèixer les seves principals propostes vers el Pla Territorial, un projecte que pels comuns passa per la defensa del territori, la mobilitat sostenible i el creixement urbà mitjançant l'habitatge públic. Nosaltres tenim una sèrie d'idees clares que pensem. Una, que projectes com l'Agroparc de l'Ametller no quadren amb el Penedès. El segon és que hem de millorar tot el tema de la mobilitat sostenible tant del Penedès amb l'exterior com dins del Penedès. I l'altre és que hem de distribuir el creixement sense irradiar-lo per tot arreu, però sí que hi hagi diverses zones de creixement urbà, però aquest creixement urbà ha d'anar acompanyat de la construcció d'habitatge públic, perquè si no, difícilment la gent podrà quedar-se al Penedès a viure. Actualment, l'avantprojecte del Pla Territorial està en període d'exposició pública fins al 7 de juny, data límit per fer suggeriment, com els plantejats en aquesta jornada organitzada pels comuns, que va ser presentada per la regidora de Vilanova en Comú, Yolanda Sánchez, i que va comptar amb la presència de diversos candidats a la vegueria pel 12M, a més de l'arquitecte i urbanista expert en planificació territorial Josep Maria Carreras.